Doncs amb el Lluís hem preparat un comiat amb una mica de poesia, perquè més en els lots hi havia llibres, no? I estem aquí doncs també una mica per... Hem parlat també de país i de llengua, no? Llavors, jo llegiré 2 poemes acompanyat de la música del Lluís, que són... Un poema és de Bartomeu Rosselló Pòrcel, que parla de la seva estimada Mallorca, que és un poema que té els 2 últims versos preciosos i molt coneguts. I l'altre és un poema que li va escriure Salvador Espriu, que ells havien fet junts un viatge pel Mediterrani per escoltar les diferents parles d'aquesta nostra llengua castigada. I quan Rosselló Pòrcel havia mort perquè va morir molt jove, als 24 anys, molts anys després Espriu va tornar a fer aquell viatge, als 50 i pico, i quan va tornar li va escriure un poema al seu amic per recordar-lo molts anys després de la seva mort. Doncs ara acabarem amb aquestes poesies que parlen d'això, de l'amistat, del Mediterrani i dels viatges. Sí, ara em toca a mi. Passaran la gorra, perquè sentir la Sílvia Bel dient això és fantàstic. I voldria dir que aquest poema potser els coneixeu, la gent d'una certa edat, perquè va ser una cançó molt coneguda de la Marina Rossell. Estimat Rosselló, si poguessis venir... No sé si la recordeu, és igual. I és molt preciosa. I una altra cosa que voldria dir és que la música que l'acompanya... Aquesta boja, que abans deia que jo era un bon navegant, La demostració és que ell era la meva tripulant. I estem aquí els 2. L'altra cosa que voldria explicar... Sí, no, és que sobreviure a aquestes tripulacions és molt difícil. Una altra cosa que volia explicar és que una vegada estava fent una obra de teatre i anava dient i surt en un moment i sigués una música. I jo ho entenia com una indirecta perquè la conec una mica i la música que sentireu és la música que es diu Sílvia, que la vaig fer només per ella, que ha sonat, sí, és així. Aquí de quins gelos que tens, Que ha sonat 3 o 4 vegades només, al teatre, i que m'agradaria tenir un millor piano. No vàrem poder portar el piano que té l'Eugènia allà, que és el que jo tocava a l'Estac quan era petitet, quan el vaig composar, perquè era molt difícil no trontollar-lo sense fer-lo malbé. Perdoneu. La música es diu Sílvia. Verdegen encara aquells camps i duren aquelles arbredes i damunt del mateix atzur es retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava que ve de tu, cadena clara, serra, plaer, claror meva. Sóc avar de la llum que em resta dins dels ulls i que em fa tremolar quan et recordo. Ara els jardins hi són com músiques i em torben, em fatiguen com en un tedi. El cor de la tardor ja s'hi marceix, concertat amb fumeres delicades. I les herbes es cremen a turons de cacera entre somnis de setembre i boires entintades de capvespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit, les flames a la fosca.
Barcelona, setembre de 1937, Bartomeu Rosselló Pòrcel. Estimat Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, i senties en mi com és viu i arrelat i tan clar aquest nostre parlar català de l'Alguer. Com et diu el teu nom i somriu la ciutat de l'Alguer, allunyat amic meu, que ara ets els xiprers, a l'indret on comencen a obrir el record i el valer, el camí que et va ser sempre car, el camí de la mar de l'Alguer. Salvador Espriu. Moltes gràcies a tots per tot el que ens heu gastat, per tot el que heu comprat, diguéssim. Ha sigut una nit molt bonica, l'any passat ja ho va ser i esperem que ho puguem repetir durant molts anys més. Gràcies a la Fundació i gràcies per la vostra companyia. Gràcies. Gràcies a tots els organitzadors per tota aquesta gran feinada que han fet. Gràcies a tots. I el Dani que porta el so. Gràcies. Gràcies. Gràcies a tots.